El tema del peso es un tema que preocupa a molta gent i jo diria que afecta sobretot a persones que són grans consumidors de tabac, sempre i quan aquesta persona canviï la cigarreta per un aliment que tingui molta caloria. Amb la qual cosa, l'aconsellable és que durant els primers dies vigili en les coses que menja. I podríem dir que dins de les preocupacions no és la primera. Jo em crida l'atenció tot i que hi ha gent que sí que és important i que si em preguntes te'n surt, però no és la primera, la més important. L'augment de pes varia molt especialment de la quantitat de cigarretes que fas i del tipus d'aliments que fas. És normal un augment d'un o dos quilos. No es veu gaire l'augment de 10-15 quilos que hi ha persones que tenen. El qual no vol dir que no hi hagi persones que puguin augmentar molt de pes, però segurament darrere està de que canvien el perfil, el patró de menjar, mengen coses amb més calories.